benvinguts a aquesta continuació de tota la jornada de l'oli, d'aquesta festa de l'oli que en principi ja comença de forma oficiosa a partir d'aquests instants. Sí que ja fa una estoneta que l'ambient va creixent i es va animant, cosa que agraïm moltíssim. I a partir d'aquí, una de les parts importants de tota aquesta jornada de l'oli que ara explicarem introductòriament és que estan a punt de tenir lloc els diferents show cookings, és a dir, l'exhibició en directe de la recepta que han preparat alguns dels cuiners i cuineres del col·lectiu Terra i Taula. Us convidem, si voleu, que us acosteu fins aquí per poder veure en Josep Pasqual, que de fet és el primer cuiner que s'encarregarà d'oferir aquesta primera recepta, així no perdreu detall del que ha de passar en aquesta part d'escenari. Ja ho dic, us convidem a que vingueu, a que seieu si voleu, o sou lliures a fer el que vulgueu, però des d'aquí recomanem per suposat que vingueu. I és el que ha de passar just en aquesta tarda, el que s'ha anomenat la festa de l'oli, en tota aquesta jornada de l'oli que s'ha desenvolupat durant tota la jornada d'avui dissabte amb diferents activitats i propostes que hi ha des del matí, amb rostada, al migdia amb taula rodona i a partir d'aquí amb aquesta festa i amb aquesta exhibició en directe de diferents receptes, tornem-ho a dir, a través del col·lectiu Terra i Taula, que és un col·lectiu molt potent, que estic convençut que molts de vosaltres ja el coneixeu, que és aquesta fusió i aquesta unió de productors, de cellers, de restauradors, i que el que fan és justament això, potenciar el producte de la comarca, el producte del territori, i en tot això és evident que és l'oli d'oliva verge extra, que és el producte que avui s'està destacant, s'està explicant i s'està tractant d'aquesta manera oberta i participativa. No en va, i com també ja sabreu, durant tot aquest 2025 Catalunya ha estat triada com a regió internacional mundial de la gastronomia i de fet aquest dia d'avui està emmarcat amb tot això. Si us sembla, ens espera doncs aquesta jornada amb diferents... És que exhibició no és la paraula, com ho diem? Exhibició no, és cuina en directe, show cooking, no? Espera que ara t'ho enxufaran, espera't. O parla per aquí. Com ho diem? Show cooking o...? Sí, està bé, show cooking, sí. Show cooking començarà de seguida en Josep Pasqual del restaurant Ull de Llebre, d'aquí, Juga a Casa, en aquest cas, i seguirà en David Bernet del restaurant Vell Papiol de Calafell, la Maria Herrera del Petit Bistró Gastroteca de Segur de Calafell i l'Oriol Rossell de l'Obrador del Vendrell. Doncs comencem, ja ens hem enrotllat prou. I de calçar, no? Vale. 4. Molt bé, comencem doncs. Bueno, estic molt content d'estar aquí al meu poble i començarem amb un plat que és molt de temporada, de tardor, que és un escabeig, que clar, són les jornades de l'oli, doncs jo he pensat, bueno, un escabeig, la part principal és l'oli i un bon oli d'oliva al tòrclum. I bueno, aquest plat, encendrem això. Aquest plat té diverses parts. Aquí hi ha l'escabeig que ja està fet, perquè si no trigaríem molt, que agafo jo sempre 95% d'oli i 5% de vinagre. Llavors agafes l'oli i li fiquem unes verduretes, que li he ficat ceba, pastanaga, una miqueta d'all, una fulla llaurer, farigola, romaní, i bueno, ho he ficat tot amb l'oli a foc molt lent, que es vagi fent. Llavors, quan està quasi fet, que ja està tot fet, en aquest cas agafes i tires el vinagre, també és important, un bon vinagre, jo he fet servir de l'Augustus Forum, que és de Terra i Taula també, i bueno, i aquí tinc l'escabeig. Llavors, quan aquest escabeig el tinc fet, l'he fet un escabeig de bacallà. Agafes un muntall de bacallà i el fiques, que es vagi cuinant sempre a foc lent, que no bulli mai, perquè si bull es cuina i no es confita. I també, com que és un plat molt de temporada, he agafat uns bolets i també els hi he ficat aquí l'escabeig. I llavors, que es vagi cuinant tot. A part d'això, per ficar sota el plat, he fet un moniato que l'he bullit i quan ha estat bullit he ficat sal, pebre, oli d'oliva tòrclum i amb unes varilles, perquè no m'agrada passar pel passapurès ni tritural, he fet el puré de moniato. I bueno, quan això estigui, l'emplatarem i allà ja els tenim fets després per quan el vulgueu vosaltres provar.
Jo crec que aquest plat és un plat que va molt bé perquè és de temporada i sobretot s'han de fer servir productes de temporada. Bueno, aquest l'emplatarem perquè veieu com queda, encara que no estigui del tot fet, no cal ara, que no el provarem aquest. Ens ficarem aquí sota el moniato. Agafarem el llom de bacallà. I llavors l'escabetx de verduretes i bolets, que en aquest cas hi ha camagrocs, llanegues, algun rovelló. Bueno, doncs així quedaria el plat. L'adornarem una mica amb una mica de cibulet. I espero que us agradi i que disfruteu de les jornades de l'oli. Fantàstic. El podeu aplaudir, sisplau. I tant que sí. Jo crec que s'ho ha guanyat, s'ho ha merescut en aquesta primera instància. A més, ha estat l'encarregat de trencar una mica el gel amb aquest bacallà confitat a l'oli d'oliva verge extra Torklum, sobretot, amb verduretes i bolets. Una proposta que ha combinat aquesta suavitat del bacallà confitat amb l'aroma delicada de l'oli d'oliva verge extra Torklum acompanyat de verdures i bolets de temporada, com ell ben bé acaba d'explicar. Josep, moltíssimes gràcies. Molt bé. De veritat. I espero que disfruteu. I tant que sí. Sabeu que aquest plat el podeu degustar, al igual que els molts altres que ara explicarem i que estan exposats en aquesta, podríem dir, fira, exposició gastronòmica, sempre amb l'oli com a protagonista. I de fet és aquest element que avui s'ha de potenciar, sempre és evident, però en aquesta jornada que justament busca potenciar tot aquest element. I ja de seguida ja es va col·locant en David Bernet, del restaurant Vell Papiol de Calafell. Jo introduiré mínimament la recepta perquè m'ho han explicat i m'ho he apuntat, però després ell, per suposat, que acabarà d'explicar-ho i acabarà d'ensenyar com és aquesta recepta fantàstica. En aquest cas, és una recepta dolça i el títol és Baix Penedès dolç. I atenció, és un postre tan conegut i tan nostrat com és la crema catalana. Crema catalana amb aquest element que estem tota l'estona explicant, que és l'oli d'oliva verge extra Torklum. A més, combina amb una cúmula de garrofa, ametlla caramelitzada, amb pansa de vi. Tot això ho veureu i que uneix justament aquest dolç del territori, la crema catalana, amb aquest ingredient que dona protagonisme com és l'oli. De fet, avui a la taula rodona parlàvem que l'oli ja fa temps, per sort, que a nivell gastronòmic ha passat a ser un element de la cuina a convertir-se en una mica l'ingredient protagonista de moltes receptes. És a dir, que una recepta, i aquest és el cas, es combina o es realitza a través de l'oli d'oliva. Sí, al final, si fem el tast de l'oli, segur que n'heu fet aquests dies, al final és un producte que no és salat. Podem dir que és picant, amarg, a vegades pot ser fins i tot dolç, afruitat. Llavors, clar, això et permet ser molt versàtil, però és que si tinguéssim un historiador aquí al costat, receptes amb oli d'oliva s'han fet tota la vida. És el més normal, que no passa amb mantega i altres, com a mínim a la zona d'aquí. Clar, perquè és el que hi havia abast, no? Sí, llavors, per tant, sí que és veritat que els últims anys se'n fiquen de moda altres d'això, però que al final l'oli en si, nosaltres aquí fem cuina, és una cuina dolça, però fer postres fregits amb oli era habitual. I ara han passat una miqueta. I he portat una miqueta una adaptació, això amb l'Ester, dels Torklum i amb el Jordi sempre des de ja fa molts anys. I jo crec que és una recepta que sempre reivindico i sempre l'ensenyo. De fet, si veniu allí on tenim les degustacions, tenim la recepta escrita amb un punt de llibre, diguéssim. I perquè crema catalana d'oli no sé si l'heu tastat mai en algun lloc. I llavors jo sempre fico això al Baix Penedès dolç perquè vull que es quedi com que aquesta crema catalana d'oli estigui lligada al Baix Penedès, que estigui lligada aquí amb el d'això.
Llavors, al final, doncs, des de fa molt d'anys ja la fem i, de fet, el restaurant sempre és una de les que més agraden. La base, al final, és el mateix que una crema catalana. Al final fiquem la part de la llet i ficaríem el sucre. Aquí l'únic que no hi ficaríem seria l'aromatitzant, que en aquest cas amb la crema catalana seria la canyella i la pell de llimona, llavors no li ficaríem. Ficaríem a calentar simplement la llet amb el sucre perquè es dissolgui. Per un altre costat, la crema catalana, quines serien els altres ingredients? Els rovells d'ou i l'almidó de blat de moro, que seria, hem de dir això, la maicena de tota la vida, no? Per fer-ho una miqueta més fàcil. Llavors, el primer de tot, mentre això es va calentant, el que faríem és emulsionar tota la part aquesta del rovell amb aquest almidó, fins tenir una miqueta, diguéssim, que tot quedi emulsionat, que no ens faci cap grumó i sobretot mirar que les vores no n'hi hagin. Un truquet que no he fet, però perquè és molta poca quantitat, quan ho fem a casa, que ja fem més d'això, si teniu una part aquí, la podeu llançar aquí, d'acord? I us ajudarà molt més fer dissoldre aquest rovell amb aquest almidó. I a més, el contrast de la temperatura calenta quan el tirem aquí al rovell no serà tan sobtat i llavors no hem de cometre l'error, però que no ens tinguem el puntet aquell que a vegades pot quedar com a cuinada, no? Ens quedi com a grumollets i això no ho voldríem. Llavors, que estigui ben remenat, això ara ja ho ficarem al màxim. I un cop està ben dissolt, això li donarem que calenti, que és molt poca quantitat, i el que ficarem, l'oli. Quan el ficarem l'oli? Doncs el ficarem un cop tinguem la crema catalana. I el muntarem, aquí tira bé un altre cop el cuiner salat, d'acord? I el anem muntant com si féssim un alioli, una maionesa o d'això. El anem muntant aquest oli i veureu quan la tasteu doncs que us sorprendrà una miqueta amb el sentit que es nota el gust de l'oli, però collons, és l'oli tan bo que no. Sobretot ara al principi, quan obriu l'ampolla d'oli, ostres, té una intensitat l'oli, no? Doncs això també, aquesta crema, veureu això. I després també li dona aquest punt d'untositat que té la crema. Això, a veure si... Sí, pot anar més ràpid. Calentarem una miqueta més. Només un petit matís, també a cuina dolça. Nosaltres, per exemple, també fem unes trufes d'oli, que és el pa, oli, xocolata de tota la vida. Fem simplement una recepta de trufa, fiquem l'oli a dins. També això ha evolucionat. Quan vam començar al principi, això era una cosa que sempre l'oli, quan és bo, si el fiqueu a la nevera o en un lloc molt fred, agafa textura. Llavors, al principi, agafàvem aquest oli fred i el ficàvem dins de la trufa i el tapàvem i després el passàvem per cacau. Això fa 15 anys. Després, aquesta, diguéssim, oli ja li van ficar glicerina. Després un producte més natural que era la cera d'abella. Després van banyar això. I al final la idea era la queixalada de pa, oli i xocolata, que també seria una recepta que també estaria molt bé. Això ho fico aquí perquè es pugui veure. Ho tenim així, això ho tenim calent, i això és el principi ara. L'important, al principi, tirar a poc, vigilar sobretot les vores, vigilar, doncs no feu de cop, per què? Perquè la crema estigui ben llisa, que no se'ns recogui o ens cogui massa. Un cop ja hem fet el principi, després ja, l'altre ja ho fem ràpid. Això, ràpidament. No sé si es veu per aquí, a veure si ho puc tombar una miqueta més, per allà. Ara està líquida, ara ho veureu. Quan ho tiri, veieu que està líquid? Això és normal, perquè ara, quan li tornem a donar l'escalfor, el que farem és que aquest almidó i aquest rovell d'ou actuaran i el que farà és espessir-la. Començarà, doncs al principi, com heu vist, està líquid, això anirà augmentant. Ara sí que sempre quan feu crema catalana o crema catalana d'oli, ara, a partir d'ara, doncs quan fem aquest procés que fiquem al rovell hem d'estar davant, hem d'estar atent que es vagi coent.
Foc mitjà fort, però tampoc no molt fort perquè ens interessa el moment que faci el primer bull, que veieu que fa aquell xup-xup, doncs l'apartarem i a més ho veureu ràpid perquè es passarà. Anem una miqueta més fort. Fins que agafi. Molt bé. Ja està, agafa el primer xup i ara la passaré aquí perquè veieu que ja està més espessa. Ja has passat aquesta crema. La fiquem aquí i ara deixem la part del pastisser i bé la del cuiner. Oli d'oliva, lògicament, no pot ser un altre, no? I ara el anem afegint aquí i el anem lligant. Agafaré així el bol, el anem lligant. No es tallarà. Veureu que per la recepta té molta quantitat d'oli. Penseu que aquí hi ha 250 grams de llet i hi ha una porció de 100 mil·lilitres d'oli. Per tant, és una part important. Però que no es fa gens pesat, tot el contrari. Li dona aquesta untuositat i li dona aquesta potència. Acabem d'afegir. Molt bé. Ja està bé. Sí. Ara ja no estarà tan espessa lògicament com això, però ja ens interessa. També penseu que ara aquí la muntarem amb calent. L'ideal seria aquest pas d'aquí, que ara el ficarem amb un... Si ho farem així, és que es veurà millor, sí. Veieu la textura al caure? Això també aquí ara necessitarà una miqueta de fred. I això seria la base de crema d'oli. Què fem ara? El que ha comentat ell. Li diem Baix Penedès dolç. Per què li diem Baix Penedès dolç? Primer tenim la crema catalana d'oli, per tant tenim l'olivera. Un altre paisatge que ficaríem seria el garrofer, i aquí hem fet una terra de garrofa, que no deixa de ser una recepta, en aquest cas de crumble, però podria ser una galeta. Al final, una elaboració cruixent, en què un cop la tenim cuita, el que farem és ficar farina de garrofa torrada. Tenim la part del garrofer. Ara ficaríem quin altre cultiu trobaríem al Baix Penedès? L'ametller. Doncs, en aquest cas, ficaríem un biscuit fet amb praliner d'ametlla, que és un biscuit que es fa amb farina i ou, i l'únic que queda molt airejat perquè el coem al microones. Llavors el que fa és créixer molt en volum i ser molt lleuger. Afegim una miqueta més d'ametlla laminada per donar aquesta importància a l'ametller i unes ametlles caramelitzades. I finalment, l'últim cultiu, qui s'atreveix? És molt fàcil aquest, la vinya, no? Doncs agafem unes panses, d'acord? I en aquest cas hem agafat unes panses i les hem fet amb vi. Havíem fet fins i tot amb vi dolç d'un integrant del celler, doncs havíem deshidratat el vi, el most, i amb un esfèric l'havíem assecat. Llavors és una miqueta, però la idea avui, amb aquesta pansa de vi, fer una miqueta. I això seria una miqueta, el Baix Penedès dolç que podreu tastar, és tastar una comarca acaixalada, diguéssim, menjant amb la part dolça. Espero que us hagi agradat. Fantàstic. M'ha agradat molt això que deies de, bé, com a crema catalana, portar-la una mica cap aquí, cap al Baix Penedès. Sí. Això està molt bé. Feu la vostra i amb la idea aquesta, que quedi com algú. Perquè i si la volguessin cremar? Bueno, es podria cremar, passa que l'hauríem d'espessir una miqueta més, però també es podria cremar, sí, no això. També la podríem fer amb una terrina i en aquest cas d'això. Sí, i tant.
Enhorabona, David, gràcies. Gràcies. Una recepta fantàstica, com no, amb l'oli com a protagonista. Doncs bé, això té aquest dinamisme que és, crec, prou important. Aquesta és la intenció d'aquesta jornada. És obvi que l'important és degustar, tastar les diferents elaboracions que us han preparat, no només els cuiners que avui estan participant d'aquest show cooking, sinó també altres integrants de Terra i Taula o també altres productors de la comarca que també participen en tota aquesta mostra d'aquesta tarda, d'aquest dissabte. En fred, però bé, suportable. I continuarem de seguida i ho farem ja amb una nova recepta i en aquest cas amb una nova cuinera. Si esteu amatents, estem alternant el dolç, el salat, el dolç, així que ara ens tornaria a tocar una recepta salada. Així que deixeu-me que us presenti ja, de seguida va bé fins aquí. Ella és la Mari Herrera, ella és la responsable d'un espai fantàstic, el Petit Bistró Gastroteca, que està asseguda a Calafell. És molt visible perquè està just davant de la carretera. I el que ens ha de preparar és clotxa amb seitó i pesto d'oli d'oliva amb el Fàbrega oli Tòrclum, per suposat. Ens explica que és una reinterpretació de la tradicional clotxa presentada amb seitó i un pesto fresc elaborat, com ara dèiem, amb aquest oli d'oliva verge extra Tòrclum, així com també la pròpia Fàbrega. Doncs de seguida la Mari ens oferirà en directe aquesta recepta i la podrem gaudir, i ella també, que és una gran comunicadora, no només de prop, vinga a ajudar, no només per la pròpia... Sí? El Jordi l'ajuda. No només una gran comunicadora a l'hora d'explicar les coses, comunica molt bé, sinó que també és una gran comunicadora escrita, que té llibres de cuina importantíssims i que han estat guardonats internacionalment. Jo us animo a que consulteu a través d'internet, que busqueu Mari Herrera i tot plegat i trobareu que té un parell de publicacions fantàstiques, llibres que, com dèiem, han estat reconeguts com un dels millors llibres internacionalment de cuina perquè tenen un estil molt característic. De fet, la Mari, si no la coneixeu, ella ja té aquesta personalitat molt marcada i que la trasllada tot just a la cuina. Com estàs, Mari? Sí? Al micro, espera, s'ha que portaves al micro. De seguida li posen el micro i ella s'encarregarà d'explicar-ho i també ja veureu que ho explicarà la mar de bé. Amb tots aquests ingredients i amb aquesta reinterpretació de la tradicional clotxa. A veure que estigui còmode, que no li molesti el micròfon i de seguida ja li donaran veu i la podrem escoltar. Mentrestant, tant els que esteu aquí veient in situ i directament com es fan aquestes receptes o el que esteu per tot aquest espai, doncs que pugueu gaudir de tota aquesta jornada, tornem-ho a dir, amb els protagonistes que són tots plegats a través de l'oli com a punt de partida inicial, però també des de vins, caves, etc. i que podeu trobar al nostre territori i que és prou important donar-li tot el ressò necessari. Ara ja tens veu, em sembla, Mari? Sí, ara necessito les ulleres, perquè... Aquí, mira que és gran el mas, Jo t'ajudo. Jo de moment encara hi veig bé. Sí? Sense ulleres? De moment sí. Ostres, quina sort. De moment sí. Jo tinc 4 dioptries. Deixa'm tocar el costat. Sí? No veig res. Te les faig a buscar, si vols, les ulleres? Mira, de lluny, perfecte. Sí? Però de prop, no, ja està. Sí, vols començar a parlar i te les vaig a buscar. Sí? Bueno, no et preocupis, ja Segur? està. Sí, segur, eh? No, per cuinar encara només que necessito... Espera, que et poso bé el micro. Quan són coses molt petites, llavors sí que necessito posar-me les ulleres quan faig cuina en miniatura i tal. Moltíssimes gràcies per aquesta presentació tan bonica. La veritat és que sí, que estic assegut fa 35 anys en un petit restaurant i em passen coses molt grans, o sigui que s'escapen una mica la lògica. I bueno, doncs no sé, jo ho faig en cor, un dia faig coses així tremendes i l'altre dia estic aquí a les fregint seitons, no? Jo us proposo avui una cosa molt que té la seva logística, però és més fàcil de fer que d'explicar, d'acord? Es tracta d'això, d'un seitó fregit, però he volgut fer-lo per recuperar una recepta dels nostres avis, que és la clotxa, no? Jo m'he fet el brioix jo. El fàcil era anar a Calvadejo, anar a qualsevol company dels de Terra i Taula, però he volgut fer un brioix autèntic, com us feien les nostres àvies, que feien el pa a casa. És molt fàcil. Jo fer un pa aquí davant de vosaltres és una mica complicat, d'acord? Però dic, bueno, perquè tingueu la idea, internet, d'acord? O un llibre de cuina, que de veritat que estan aquí per això, per ajudar-nos a desenvolupar
despreocupar-nos i no comprar-lo tot, sinó ser nosaltres mateixos els proveïdors de la nostra alimentació. La clotxa era un pa gran, on treien el que és la miga i a dintre posaven verdures, posaven l'arengada, posaven una mica el que era el menjar del dia, ho tapaven, d'acord? I això ho embolicaven i s'anaven al camp a treballar i això era la carmanyola d'avui en dia però dintre d'un pa, d'acord? És una clotxa. Jo l'he fet de diverses formes, grans, petites, i la veritat és que és molts sabors dintre d'un pa. En aquest cas jo he volgut fer, i faré la degustació en calent, perquè és molt més agradable, però que això, per anar a la platja, per anar a un pícnic, per anar al camp, és fantàstic penjar-lo també fred. Com farcirem aquesta clotxa? El primer de tot és fregir un seitó. Aquí estem a l'aire lliure i no fa nosa, d'acord? Que a la cuina tenim una mica, a vegades, això de fregir peix, però ara amb les fregidores d'aire faciliten una mica aquesta tasca, però he agafat un seitó ben hermoso i aquí, a l'oli, li donarem canya, aquí, al mas. I aquí el que he fet és una samfaina de tota la vida. Tampoc us porto la recepta de la samfaina aquí per fer-la davant vostra, perquè també no és més que ceba, pebrot vermell, pebrot verd, d'acord? I una miqueta, una punteta d'all, d'acord? Oli d'oliva, per suposat, el nostre, aquí de Torklund, i res més. Aquí dintre podríeu posar-li una mica d'esvergínia, una mica de carbassó, aquí el que vulgueu, d'acord? I en aquest cas he agafat una mica amb els colors, blanc, de la ceba, i el verd i el vermell, d'acord? I això no és més que dintre ficarem el que és aquesta samfaina, que jo l'estic posant aquí calenteta també, perquè amb aquest fred que tenim avui, la veritat és que s'agraeix, d'acord? En contundència, que es vegi bonic. D'acord? Doncs vinga, ja tenim això. El seitó ja el tenim per donar la volta. El seitó ja ho teníem prèviament posat amb una mica de sal. A mi m'agrada molt jugar amb els colors i amb les altures. I per suposat les textures també, d'acord? La cuina és això, la cuina és diversió. Menjar bé és tindre un estómac content. I si tenim l'estómac content, el cervell també, d'acord? Tu menges malament i ja tot el dia ja ho tens, però vamos. Però si menges bé, ja és que et dona força per fer de tot. Aquí tenim el seitó vejam. Quasi ho tenim, quasi. És peix blau, boníssim per les nostres artèries. No deixeu mai de menjar peix blau, de veritat. És importantíssim per la nostra alimentació, per el nostre organisme. Ple d'omega 3, neteja les artèries. Somos lo que comemos. Vinga, ja tenim el seitó. Pues vinga. Ahí, calentito. D'acord? Vinga, aquí què farem? També podria haver portat aquí per fer l'alioli, però tots sabem com es fa un alioli. Agafem el catxarro, el que sigui, fiquem un ou i la mateixa quantitat d'oli. Jo en aquest cas he utilitzat un oli d'oliva perquè avui es tocava això, però podeu utilitzar l'oli que vosaltres vulgueu, d'acord? I he emulsionat, d'acord? L'he ficat una miqueta d'all, molt poc, perquè no volia tampoc que matés una mica els sabors que tenia aquí, d'acord? I el que sí l'he ficat és ametlla. He agafat ametlla crua, d'acord? I l'he torrat una miqueta. I una vegada que l'he torrat, l'he ficat dintre de l'emulsió de l'alioli. I nada, res més. Posem la batedora, la deixem a baix de tot i fins que no comença a emulsionar no aixequem. I una vegada que ja està, comença això ja, que ja veieu que ja és una salseta, si voleu ficar-li una miqueta més d'oli per fer més quantitat, i aquí ho tenim, d'acord? Mira. Ai, perdó, i l'he posat una mica de pebre vermell també, d'acord? Perquè volia donar-li un toc ahí picantito, però sense molestar. I ara el que es tracta és això, de posar una culleradeta ahí en gràcia, que la vida amb salsa és molt millor. I mangrana, estem a la tardor, tenim mangrana, una mica de julivera rissat i tapen la clotxa, d'acord?
Doncs ja està. Ja la tenim. Fort aplaudiment. Que aprofiti. Ai, no se val. Toc final. Una mica d'oli amb alfàbrega, d'acord? Doncs vinga. Fantàstic. Que aprofiti. Gran recepta, també. La Mari ens ha deixat molts titulars, eh? Ah, sí? La vida és salsa, la cuina és un joc, Sí, total. que a més és titular que m'agrada molt. El petit bistró és petit, però passen coses molt grans. Passen coses molt grans. Sí, sí. Entre moltes altres, enhorabona, de Sí, veritat. sí. Moltes gràcies a tu, Bonic. per venir. Gràcies. Merci. Doncs avui és l'oportunitat també una mica d'endinsar-se a les cuines, en aquest cas una cuina improvisada, però també és una oportunitat per endinsar-se a la cuina d'aquests grans cuiners que són del territori, tornem-ho a dir, a més de ser membres del col·lectiu Terra i Taula. Anirem ja cap a la darrera de les receptes. La cosa ha anat bastant picadeta, crec que s'agraeix això, que la cosa vagi ràpida, i anirem ja cap a un darrer postre, una darrera recepta, en aquest cas jo considero que podria ser una darrera elaboració dolça, que a més és de temporada. Jo crec que estem a les portes de Nadal i que justament un dels productes estrella de cara al Nadal justament són els torrons. Doncs també el torró pot estar molt ben combinat amb l'oli verge extra, l'oli Torklum per suposat, parlant de territori i parlant justament d'aquest municipi que fa encabir tota aquesta jornada d'avui aquí a la Bisbal. Una peça dolça, artesanal, que incorpora, com ara dèiem, l'oli d'oliva verge extra per aportar cremositat i un punt distintiu al torró tradicional, on justament potser de cara al dolç, o podríem arribar a pensar que potser l'oli d'oliva per al gust, per l'acidesa que pot arribar a tenir, sí o no, depenent del tipus d'oli que utilitzem, però potser sempre l'associem més cap a la cuina salada, si podem dir-ho així, cap a les cuines més això, salades, habituals, d'una cuina d'un restaurant, però en canvi també té una gran divulgació o també pot fer molta feina i pot aportar un gran valor perquè fa a la pastisseria o a les postres, en certa manera. Oriol, Hola. com estàs? Hola, bona tarda. Que sector. Quin fred que fa, no? Hòstia. Tot a punt? Sí, que passa que improvisaré una miqueta. Aquí tot el dia improvisem, aquí. Sí, canviaré una miqueta perquè és que no tinc ganes de treballar. Fot un fred que pela i per treballar xocolata s'ha d'estar a unes temperatures que aquí no les podem controlar de cap manera i llavors fracassaré, saps? I dic, doncs no ho faré, saps? Perquè no agafeu mal d'això. Si algú vol fer a casa, em podeu trucar i jo us ho explicaré bé i ho podeu fer. I si no, el podeu comprar, que nosaltres en fem i estarà fet de puta mare. Vale? Us explico una miqueta quin és el concepte aquest del torró d'oli. Mireu, m'acosto perquè sou 4 aquí i així us ho puc ensenyar més bé. Ja el coneixeu. Vale, és el torró d'oli. Nosaltres aquest torró fa 10-12 anys que l'estem fent des de l'obrador. Va ser com una cosa molt arriesgada, però aquest any he vist que el torró Vicenç i això ja l'ha fet. Em sembla que l'ha tret l'Albert Adrià i fa un torró de pa amb oli. Dic, hòstia, ja anàvem bé. Fa 10 anys nosaltres ja anàvem bé, no? Si ara ho fa l'Adrià és que nosaltres ja ho fèiem bastant bé. Nosaltres fa 10-12 anys vam treure una col·lecció de torrons que es deia Mediterrània. I eren 4 torrons i n'hi havia un de garrofa, n'hi havia un d'ametlla, n'hi havia un d'oli i n'hi havia un de, saps que no sé què era? Ah, de sal de mar. De sal de mar. Era un caramel salat d'aquests, un tofe, amb una sal d'estreny d'aquestes d'Ibissa. Llavors hi havia un de garrofa, que era com una pasta, una crumble, que era de garrofa dins amb un praliner d'avellana, que és un gust molt obrador. Nosaltres la garrofa sempre la barregem amb l'avellana i li diem Camp de Tarragona. El fem amb pastís, el fem amb pastisset, el havíem fet amb torró. I llavors vam treure aquest d'oli perquè som uns enamorats de l'oli, de l'obrador i com no, de l'oli Torklum. No? I després a mi m'agrada molt l'oli sense filtrar. És una cosa que em torna boig, a mi, l'oli sense filtrar. Hi ha molta gent que és un oli que després s'embruta, té un moc, té un d'això, però per mi té un gust especial que els olis refinats no tenen. Sobretot el primer mes, si el podeu menjar aquest sense filtrar, és fantàstic. No? Llavors, us explico una mica com fèiem el torró. El torró aquest, al final, és una ganache, una trufa. És una emulsió, és de xocolata i nata, no? Normalment es fa.
que són dos greixos i s'han d'emulsionar, que és la manera de poder juntar dos greixos. I nosaltres aquí, a més, vam treure una part de la xocolata, del greix de xocolata, i una part del greix de la nata, i vam posar oli, si pot ser sense filtrar, perquè té més gustos d'aquest sense filtrar, no? I fem una emulsió. El que passa que costa molt ajuntar un greix, que és la xocolata, amb un greix que és l'oli, quasi va saturat. I llavors aquí posàvem una miqueta d'àcid, i posem una miqueta de suc de llimona, i posem sal, i posem pebre. O sigui, intentem fer una cosa salada, que després quan mengeu no ho té, no es nota això, però per exemple la llimona i tot això ens ajuda molt a l'hora de fer l'emulsió. I després també és un torró que quan el menges, ara el provarem, es menges oli. És una passada perquè té molt de gust d'oli. Inclús menja't en 2 dits, no et passis perquè t'embafa, no? Perquè és com si fotessis 2 cullerades d'oli. Però bueno, al final és el que buscàvem, no? I per alleugerir una miqueta això, nosaltres vam fer un toque cruixent a dins, que sempre és molt agradable amb els torrons i això, i llavors hem fet unes torrades, que això és una passada. Ho fem per posar dins el torró, però jo em vull fer pots per vendre inclús a la botiga i això, perquè crec que, això ho passaré perquè vull que ho mengeu, perquè és un snack fantàstic. És oli i és pa, nosaltres el tallem petitet i el torrem amb oli així, i després el banyem tot amb xocolata i el tenim cobert així amb xocolata. És com un bombonet, això per tenir a la tauleta de nit ha de ser fantàstic, saps? Abans d'anar a dormir. I això nosaltres ho barregem dins el torró i ho fotem amb la trufa d'oli. Mira, us explico una miqueta com va el torró, que no treballaré, però jo he portat tot preparat. Els torrons es fem amb motllos. Veus, és un motllo, més encamís això amb xocolata, llavors quan els tenim així, els omplim amb la ganaix aquesta o la trufa de xocolata i posem tots els panets de xocolata. Ho deixem 24 hores i després el tanquem. I llavors ja el traiem, que està així farcit. El tenim farcit així, i llavors a l'acabat que vam donar-li, jo crec que l'oli, tots els cuiners li diuen el loro líquido. Llavors quin acabat l'hem pintat tot a mort i a sobre li fem una decoració que és molt guai, que hi ha un trosset de pa, d'aquest tan bo amb xocolata i això, i li posem una fulla d'olivera. Que està bo això? Llavors li posem una fulla d'olivera verda així, natural, i queda, tots coneixem molt la fulla d'olivera i jo crec que és perfecte, no? És oro líquido, acabat a mort, i després amb la fulleta d'olivera i un trosset de pa, no? Fet amb un xocolata blanc així. És un torró que enguany no el fem per la botiga, pot ser que el fem, si la gent ens el demana molt, però només el fem, ja fa 3-4 anys que només el fem per l'Ester. I l'Ester a les fires que va i tot això el fem amb el seu oli, i és una manera que ell aprofita per promocionar el seu oli i nosaltres seguim fent aquest torró que després la gent me'l demana i jo li hauré de demanar permís a l'Ester per fer-lo jo a la meva botiga, no? Al final les coses acaben sent així. No sé, si voleu que us expliqui més, us explico més. Si no, el que faria jo ara és tallar uns trossets d'aquest torró. Us els passo amb vostès que m'han estat escoltant aquí molt bé i després allà també en venem. Però ara el repartiré aquí perquè vull que el proveu i vull que sapigueu el gust d'oli. Imma, per favor. Hauries de vindre, Imma, gràcies. La Imma és la meva partner. Tallem una miqueta de torró i els donarem una miqueta de torró amb aquesta gent que ens ha estat escoltant aquí. No sé, un tallat per cadascú. És el premi que heu estat aquí assentadets a primera fila. Sí, perquè, ostres, que a sobre si no ho proven, com a mínim és provar-ho, perquè amb el fred que fa, estan aguantant aquí... Per un trosset de torró val la pena. Tota la plaça és escoltat, per això tothom... Bueno, jo crec que n'hi haurà per tots, nosaltres anirem tallant fins que s'acabi. Però vull que proveu perquè realment, si és xocolata, és un torró, però menges i, hòstia, es nota molt que menges oli, que això ens va costar molt aconseguir perquè al final li pots tirar un xorro d'oli i ja és un torró d'oli, no? Perquè la gent a vegades treballa molt així, posa una mica de garrofa i és de garrofa, no? No, això realment, jo crec que un 40% del torró és oli. I tu menges i dius... I ja veuràs, és molt curiós. Com? És bo? Tal qual. Sí. Sense por. Que m'ajudaràs a passar-ho, Imma? De fet, també això, amb el tíquet que
que heu adquirit per poder participar d'aquesta festa, doncs és evident que entre ells també podeu tastar el torró de l'Obrador, de l'Oriol, del Vendrell, però és evident que els que han estat ben amatents aquí a davant doncs potser tenen aquesta porció extra per participar. De res. Però valor. No engreixa, això no engreixa. No engreixes tu, això no engreixa. En tallo més, en tallo més. Bé, Oriol, moltíssimes gràcies. Gràcies. Per explicar-ho tant i també d'aquesta manera. És evident que treballar xocolata... Sí, un fort aplaudiment, sisplau, de veritat. Sí, no, podem aplaudir tant. Treballar la xocolata no és pas fàcil, evidentment fer-ho en aquest ambient encara és més complicat. Un dia hem d'explicar això de la corba de la xocolata, que es desfà una temperatura, es templa una altra, es torna a baixar. És molt interessant, el tema de la xocolata. És molt interessant. Exacte. Moltíssimes gràcies a tots plegats, als cuiners sobretot que han participat d'aquesta cuina en directe, d'aquests grans cuiners, 4 cuiners del col·lectiu Terra i Taula, en Josep Pasqual, la Mari Herrera, en David Bernet i l'Oriol Rossell, que ho han explicat tan i tan bé, ja dic, a banda de ser grans cuiners, també són molt bons comunicadors, són grans comunicadors i és un plaer sempre poder escoltar-los. Bé, continua la festa, us seguim animant a que acabeu de gaudir dels tastos i dels diferents productes que teniu representats en aquesta plaça i en aquesta festa de l'oli, i encara queda festa per estona perquè també hi ha música preparada, hi ha molta cosa a fer fins aquí una molt bona estona. Gràcies i a continuar amb la festa. Som-hi!